Setmana Santa és una bona ocasió per practicar esport, però també per formar-se en disciplines com la natació artística. Dilluns, dimarts i dimecres, un grup de joves practicants i entrenadores de sincro va cursar una formació intensiva organitzada pel Consell de l'Esport Escolar de Barcelona. Es va celebrar les instal·lacions de Can Caralleu dins el marc del Club Calípolis. La coordinadora del club i 7 vegades campiona de Catalunya, Elisabet Fernández, va impartir aquesta formació. D'una banda, amb continguts i recursos de caràcter teòric, on es va explicar la metodologia de l'ensenyament tècnic en edat escolar. I d'altra banda, amb una part pràctica, on es desenvolupaven moviments, posicions, figures i rutines a la piscina de Can Caralleu per consolidar els exercicis treballats a l'aula. En el món de la natació artística hi ha poques entrenadores, vale? I cada cop el volum de nenes que tenim és més gran. Què passa? El tema de la formació està en un procés i estan acabant de veure què és el més adequat. En qualsevol cas, hi ha moltes nedadores que en aquests moments volen arrencar-se a fer d'entrenadores i aquesta és una bona manera d'aconseguir-ho, no? Perquè és un primer contacte amb el que és la formació. Moltes d'elles encara estan a l'aigua i algunes d'elles fa uns anys que ho han deixat. Hi ha molts valors involucrats en la natació artística, perquè és un esport d'equip, és un esport on es treballa amb la música, en un medi totalment diferent, on estem parlant de la cohesió de grup, on estem parlant del respecte per les companyes i pel material, que passa en molts altres esports també, no? Però que en el nostre, com que és un esport que hem d'anar tan sincronitzades, o realment hi ha molt respecte i molta cohesió, o és difícil el resultat final. Gràcies a aquesta càpsula formativa sobre natació artística, el grup de nedadores que va participar obtindrà un títol complementari, un reconeixement útil que de ben segur els servirà en la seva trajectòria esportiva i professional. Nosaltres venim d'una piscina petita, que és a Piera, i llavors tota la vida des de petites hem estat fent sincro, però realment no hem tingut els coneixements ben clars o ben marcats per diferents dificultats, i etc. Llavors ara nosaltres som entrenadores de la piscina i hem passat de ser nedadores a entrenadores. Llavors ara volem donar una bona base i començar bé la sincro perquè les nenes que pugin doncs tinguin el nivell necessari per fer una bona sincro en condicions i bé, ajudar-les a que els agradi la sincro igual que a nosaltres, la nostra passió.